És difícil dir com comencen exactament, però tothom sap com acaben les anomenades guerres de Gaza, sense solució política, amb una matança de palestins i fins la propera. En l'episodi actual, el nombre de morts s'acosta al mig centenar, tots palestins en els primers 2 dies de bombardejos israelians. I sota les bombes, el drama. En aquest cas, el de la família d'un militant de Hamas, un míssil ha devastat casa seva a Khan Yunis. A part d'ell, l'aviació israeliana ha matat 7 persones més, entre les quals hi ha 2 nens. L'exèrcit israelià s'ha excusat dient que havia telefonat la família minuts abans per advertir-los. I un altre cas similar, aquest al nord de la franja, Beit Hanun. Fes Hamad, un comandant de la jihad islàmica, ha mort amb 5 membres de la seva família, entre els quals hi ha 2 dones i un noi de 16 anys. Són els patrons de càstig col·lectiu habituals, que tenen respostes no menys conegudes. استهداف البيوت الآمنة وارتكاب المجازر من قبل العدو الصهيوني هو تجاوز لكل خطوط الحمر والاحتلال سيدفع الثمن غاليا. Però de moment els que més car ho paguen són els prop de 2 milions de palestins que viuen presoners del bloqueig israelià i egipci, en un territori de 40 per 14 quilòmetres. Pocs se'n recorden. Els coets que surten de Gaza són la manera violenta que tenen de fer-se visibles.